En Labora, el teu Servei Valencià d'Ocupació i Formació, et preparem per a afrontar el teu futur laboral. La Covid-19 ha canviat la nostra forma de relacionar-nos amb vosaltres, però seguim amb les ganes de millorar i continuar donant un servei de qualitat. T'ajudem a buscar ocupació. El nostre personal d'orientació et motivarà i acompanyarà per a potenciar les teues habilitats. Et posem en contacte amb empreses i entitats que tenen ofertes de treball. T'oferim l'oportunitat de completar la teua formació amb diferents cursos adaptant-la a la nova situació. Fomentem l'ocupació amb ajudes i subvencions. Els tràmits i gestions els pots fer ara de manera telemàtica. Per a garantir la seguretat de totes les persones, hem creat un formulari en línia. Ompli'l i contactarem amb tu. No tens accés a internet? Pots telefonar al 012 o al 96 386 6000. Recorda, per a beneficiar-te dels nostres serveis públics i gratuïts, has de donar-te d'alta com a demandant d'ocupació en Labora. Si no ho estàs, demana cita per a primera inscripció a través del formulari en www.labora.gba.es.